Negació rotunda de tots els fets. Aquesta ha estat la línia argumental de la declaració de Javier Rodrigo de Santos. Quan el fiscal li ha demanat els presumptes incidents d'abusos sexuals, aquesta ha estat la seva resposta. Pero es que este caso me parece repugnante, asqueroso. Delante de un hijo mío y delante de un hermano suyo, eso es imposible. Mi mujer además estaba en la habitación de al lado. Es imposible que no se oyera nada. De Santos ha assegurat que tenia una molt bona relació amb la família dels menors i que per això la denúncia li va sorprendre molt. I ha assegurat que ell estava molt tranquil perquè sabia el que havia fet. L'exregidor d'Urbanisme no troba motius per les denúncies rebudes pels tres germans menors. Només en quant a la darrera víctima pensa que es tracta d'una venjança personal i política. Pero además veo que por detrás ahí sí que hay un móvil porque me lo han contado por parte de un empresario que es el dueño del restaurante Asadito, que es el dueño de varias discotecas. Yo por esas fechas tenía una querella puesta por prevaricación. La versió dels menors no ha transcendit i avui a hora baixa continuaran les declaracions dels altres testimonis.